Maria Forner, bon dia. Estem ací, mireu, el mural que he fet jo en un moment abans per a il·lustrar ahir el fons. No és un croma, no és res, estem de veres ací de la Pujada del Castell i estem perquè Maria ha escrit un article sobre la inscripció que n'hi ha en les escales de Santa Maria que ara està tapada per obres en el carrer Cavaller. Però en aquest cas hem fixat en un element que està en la banda de fora, que és una inscripció llatina, bueno, dos inscripcions llatines, i que estan en molt mal estat de conservació, perquè estan en la intempèrie, això està molt brut, n'hi ha molt de tràfic. Aleshores hem fet un estudi recopilant un poquet tots els estudiosos que les han traduït i les han escrit i hem llançat una miqueta una idea de possible restauració per a que la gent pugui conèixer millor aquest element i disfrutar-lo. Així tenim ara, han posat a sota de les obres, perquè el carrer Cavaller els tenim d'obres. Estan així darrere les inscripcions, ja vos les posaré jo ara, no? La de Boconio i Popília. Exacte. A veure, què fan en esta església, en l'església de Santa Maria, què fan dos inscripcions llatines de dos romans, no? Del Boconio i la seva dona, no? La Popília. Què fan així? Pues esta barana se fa, imaginem que en el segle XIV, quan se comença a fer l'església, el remat és barroc, no és el del segle XIV, però bé, suposem que a banda del remat sí que l'escala ja estaria per a poder accedir a esta porta que està en alt. I són dos làpides que exactament no se sap on estaven. S'especula que en Petrés, en alguna villa que n'hi hauria per a... Bueno, o algun monument funerari, no ho sabem. I jo penso que les fiquen perquè són dos personatges importantíssims i se'ls dona així com una rellevància, no? I què t'anava a dir? Bueno, veient que heu posat el text, les diferents versions, heu estudiat un poc ahir l'escriptura, heu donat les traduccions. Què té de curiós este Boconio, Romanus i Popília? A veure. Este Boconio realment és el pare. És el pare, no? Sí, perquè el Boconio que té el carrer dedicat, que Antonio Chabret va promoure que se'l dedicara un carrer, realment no sabem que era molt important, que Plini, vamos, el considerava una persona de primera línia. Sí, s'escrivia cartes en ell, o se va escriure alguna carta en ell, no? Sí, però no sabem, realment no s'ha conservat l'obra i no sabem si va arribar a ser senador. N'hi ha una miqueta de misteri, però és un saguntí... De fet, és l'únic que Antonio Chabret li dedica un capítol. O sigui, el Boconio que tenim així és el pare del Boconio que s'escrivia cartes en Plini. Exacte, no? Sí. Però este era un home important, que era el Magister Saliorum dels col·legis, no? Què era este home? Què podem saber d'ell? Hi ha un munt de càrrecs d'un vir, flamen, no? I aleshores, bé, és un exemple de l'elit, no? De l'elit d'aquella època i que ens pot servir per a... Bé, com un exemple real, no? Per a veure tots aquests càrrecs el que eren i el seu impacte. Vale. I, Maria, una cosa que m'arriba al cor és que jo he llegit en l'article, això és un spoiler, però bueno, no passa res, que n'hi ha gent o la processó o el que sigui, que apaga ahir les torxes, que es troba ahir, i sa part negra a meitat de les inscripcions. Com se podria protegir això que està en l'aire i plou i li cau de tot i pluja i està tan a la vista? Què proposeu per a poder protegir este bé patrimonial? Sí, nosaltres el que hem proposat és que se faci una neteja i posar alguna protecció d'algun metacrilat o algun element per a que continuen estant així, perquè és com un museu a l'aire lliure, no? I tal volta alguna mini explicació, un QR, algo que indique que hi ha dos inscripcions de llatins en llatí, vull dir, romans, qui eren estos personatges, alguna indicació, no? Sí, darrere de la catedral de València, en el carreró ahí n'hi ha... Està aixina, està en el metacrilat i en la traducció al costat. Sí, senyora, la de la Barxilla, no? La de l'escripció de la Barxilla i després en la mateixa basílica, i això sí que està en l'aire, hi ha allí 4 o 5 làpides també. Exacte, aleshores segur que presumim d'aquest passat romà i d'aquest patrimoni epigràfic, doncs posem-lo en valor, no? Molt bé, molt bé. Molt bé. Maria,
Vols dir alguna cosa més tant des guardapersianes com d'estes inscripcions? Sí que és de veres que aquestes làpides les ha descrit molta gent. Era impossible dir tots els estudiosos que han passat per ací. Hem triat 5, me pareix, al final, de diferents etapes, perquè des del segle XVI ja estan per ací gent copiant-les a mà i descrivint-les. I bé, hem fet una miqueta de resum, perquè tot era impossible. I també ja anar més enllà ja seria més per a especialistes. Però bueno, hem fet com una visió general. I, Maria, una pregunta personal. A tu d'on te ve aquestes ganes d'investigar? Perquè investiga qui té temps i ganes d'investigar sobre coses del passat saguntí, que el mateix te claves en lo de les persianes que en lo de les inscripcions estes. Perquè la veritat és que vivim en un lloc tan ric i tan divers que jo vaig per el carrer i veig una pedrera de possibilitats i aleshores està clar que n'hi ha que saber fins on pot arribar-ho, però des d'un punt de vista en respecte per les fonts i tal, i en precaució, no sé, és com els xiquets, per què tal, per què qual, i investigar una miqueta i d'aprendre. I això és que jo crec que vivim en un lloc meravellós i amb molt de patrimoni. Aleshores, jo em considero afortunada, vamos, sí. Pues moltíssimes gràcies en esta invitació a gaudir i a conèixer i a mimar el patrimoni saguntí. I la curiositat és l'última cosa que es perd. Els xiquets més menuts aprenen o aprenem per curiositat i sembla que quan, a mesura que anem complint anys i es fem majors, ja la curiositat s'ha acabat i no, és al revés, no? Necessitem saber aquestes inscripcions, el que hi ha darrere, què volen dir, qui van ser aquestes persones, com són uns romans que visqueren en segon inici passat romà importantíssim, no? Bueno, pues moltíssimes gràcies, Maria, per esta xerradeta així in situ. Exacte. I a veure si llegiu l'article, els 2 articles que són interessantíssims d'este número 58 de la revista Arce.